que empitjoren la situació. Per al sindicat Estell, l'entorn social del menor és fonamental per inculcar bones pràctiques i prevenir conductes no adequades. Sabem que de centre se fa molta feina i molt bona, però després no sabem la feina que se fa exactament a les cases, a les famílies. La implicació de les famílies amb els centres cada vegada és més complicada. Costa molt que els pares participin de la sessió de pares. Per quin motiu? És difícil. El sindicat d'ensenyament considera que les situacions venen donades sobretot per influències de les xarxes socials. El gran problema avui en dia són les xarxes socials. El control de les xarxes socials és molt difícil, no sabem que caminen exactament els vots, la facilitat per entrar una banda i una altra és tan fàcil que possiblement això condicioni molt la manera d'actuar dels infants. I clar, veient i imitant segons quines situacions se produeixen casos com aquests. Mentrestant, la Conselleria d'Educació ja han activat els protocols corresponents i Inspecció Educativa ja s'ha personat al centre amb la intenció de salvaguardar els drets dels menors. A partir d'ara hem obert el protocol d'assetjament que està marcat per la Conselleria d'Educació i mos regim en aquest protocol. Una vegada tinguem el protocol tancat, hi ha una sèrie de mesures a prendre que direm en ser directriu que molt marcaran. Vamos a hacer a partir de ahora, yo creo que la semana que viene, es una reunión con cada clase, con todos los padres, los alumnos, para fomentar el contacto más directo de padre e hijos y que el hijo les cuente a los padres las cosas que tienen en el colegio, fuera. A les darreres hores, l'agressor ha demanat disculpes a les xarxes socials i ha intentat justificar la seva actuació. L'escola ja n'ha pres mesures disciplinàries.